Hola, benvinguts a Vineo. Som un gastrobar que estem a Blanes, a la província de Girona. Des del desembre del 2012 hem engegat aquest nou projecte d'hostaleria, en el qual busquem, sobretot, mirar molt pel producte, per la matèria prima, pel producte d'aquí de proximitat. La nostra carta és una carta molt rotativa, que va canviant, gairebé la canviem cada mes i mig, 2 mesos, mirant sobretot molt el producte de temporada, el producte d'aquí dels camps de Blanes. Tenim molt contacte directe amb els pagesos, farem algun plat amb rossinyol o amb tovallons, volem posar també alguna cosa de tòfona. És, com dic, una carta molt rotativa. Com a diferenciació, el tret diferencial principal és el valor afegit que volem això, és a dir, a l'estada del client aquí, mimar-lo, cuidar-lo i sobretot fer viure una experiència sensorial, des que arriba fins que surt. Us esperem aquí al Vineo, al gastrobar que tenim a la carretera de Malgrat número 7 de Blanes. Un restaurant, com he dit abans, amb un equip jove, amb ganes i amb il·lusió de desenvolupar aquesta tasca de l'hostaleria aquí a Blanes. Gràcies.